Toca Foradada és una empresa de nova creació, o sigui, una start-up. Es va fundar l'any 2019 amb l'objectiu de fer ingredients actius per cosmètica o per medicina, concretament per prevenir les malalties provocades a la pell per l'exposició solar. Per valorar-ho i veure si realment doncs, ho podia fer, vaig anar a Barcelona Activa, a les formacions que fan precisament aquí baix, a la incubadora, per sobre emprenedors i això. Llavors vaig anar a la primera sessió, que va anar molt bé, llavors ja em van assignar un tècnic, em van assessorar superbé, bueno, em van donar molta ajuda per fundar l'empresa, etc. Però després també vaig poder entrar en un programa d'acceleració per a empreses tecnològiques que fa Barcelona Activa. La veritat és que em va anar molt bé també per concretar molt més el pla de negoci, els diners que necessitava, la gent, etc. Vaig fundar l'empresa jo, i en el real, això va ser al març del 2019 i al setembre del 2019 es van incorporar dues persones. Llavors, bueno, ens vam presentar en un fase 1, amb una convocatòria europea per veure la viabilitat del projecte i la vam guanyar. Després també ens vam presentar a Startup Capital i també el vam guanyar. I després ens vam presentar també amb un programa de CDETI, que ens van concedir, diguéssim, l'ajut. I vam fer una ronda de finançament a finals de 2019. Llavors, amb tot això, i amb una mica de retard, perquè va haver tota la pandèmia pel mig, el que vam aconseguir és començar a contractar gent, no? I doncs, en aquests dos anys, ara mateix som 11 persones. Quan va passar tota la pandèmia, jo que soc una persona molt optimista, suposo que no estaria aquí si no ho fos, em vaig pensar que seria una o dues setmanes de tancament. Clar, la sorpresa va ser que es va allargar bastant, per tant, el que va passar és que el projecte es va endarrerir uns 6 mesos. Llavors, el que vam decidir és intentar recuperar aquest temps perdut i donar-li una embranzida al projecte i llavors fer una ronda de finançament. És una ronda d'1,5 milions d'euros. De fet, ja estem posant fil a l'agulla per accelerar i intentar recuperar tot el temps que vam perdre tots aquests mesos i poder arribar al mercat quan abans millor. Des del meu punt de vista, jo penso que ser emprenedora està molt bé perquè et permet fer coses que és molt difícil fer dins del món corporatiu. O sigui, penso que tens més oportunitats com a emprenedora dona que en segons quins àmbits de l'empresa estàndard. Esperem en 2-3 anys arribar a break-even, és a dir, ser autosuficients a nivell de finançament i també una inversió important a nivell d'internacionalització, perquè en principi la idea és començar venent a Espanya, però immediatament també a Europa i després tenir projecció internacional.